dels Mossos d'Esquadra estava al cas de l'operació des de l'abril passat. Un dels orígens de les falsificacions apuntava a Catalunya, on s'imprimia obra gràfica d'artistes reconeguts. Les investigacions van portar fins a Barcelona, Granollers i Lliçà d'Amunt, i es van fer registres a galeries i una empresa d'arts gràfiques. En total, s'hi van trobar fins a un miler d'obres falses com aquestes. Estaven a punt de posar-se en circulació al mercat a través d'internet i incrementar així el nombre d'estafats. El material intervingut està sent examinat per les fundacions i museus que donen fe de l'autenticitat de l'obra d'aquests artistes i es plantegen personar-se en la causa judicial. Ens han posat a disposició de la policia americana per col·laborar amb ells en tot el que faci falta, en tant que experts de referència delineants. Les víctimes, que ja han caigut a la trampa, europeus i nord-americans, havien adquirit les obres a través d'una pàgina web de subhastes d'abast mundial. Alguns membres de la xarxa són propietaris de galeries que aprofitaven la seva posició per col·locar obres falsificades. Unes peces que feia temps que es movien en cercles artístics, sobretot les de Joan Miró. De fet, el gremi de galeria ja havia emès una nota on advertia els seus socis que s'asseguressin de la seva legitimitat. Els galeristes temen que fets com aquests els restin credibilitat. El que és important davant d'un fet així és que el col·leccionista doncs sàpiga que a darrere d'aquella obra gràfica hi ha tot un món de professionals seriosos que ens juguem el nostre prestigi professional. Els 8 detinguts a Catalunya, acusats d'un delicte d'estafa, estan en llibertat amb càrrecs i s'han de presentar cada 15 dies davant del jutge. Nosaltres, quan resolem el cas i fem 7 entrades a nivell de Catalunya, en la que comissem uns mil obres d'art, unes 1.000 obres d'art valorades entre 1.500 euros i 20.000. Evidentment, aquest és el preu a nivell de Catalunya. El que passa una vegada surt de Catalunya, estic parlant de Madrid, i més fora, Europa o Estats Units, aquest preu puja bastant. A l'abast, la producció que podia fer aquest grup delinqüencial, calculem sobre les 2.000 obres a l'any.